Hola, sóc Joan Lluís Botso. Hola, sóc l'Anna Rosa Sisquilla. I jo sóc Miquel Mariel, el més vell de tots tres. I som de Valldegom. 50 anys. Una de les claus de l'èxit de l'escola Eòlia és que no estava plantejat com un negoci, estava plantejat com una proposta d'ensenyament necessària, imprescindible que hi hagués a la ciutat. És molt vocacional i llavors els inicis de tant de la Rosa com del Josep com del Fortià eren de posar diners perquè hi hagi un ensenyament. Vam perseguir que fos una carrera oficial. Això és el que els ha portat tant de temps que tant el Josep com la Rosa van currar. Cada vegada que ens reunim sento molt orgullós de la feina que fan. Després hi ha tot el tema del planter, que jo crec que obre una porta de que el teatre als nanos els hi serveix molt a perdre la por de parlar, a perdre la por de fer un altre personatge, de ser una altra persona. Creiem que és una escola que realment té un nivell d'estàndard de qualitat molt gran i sobretot el que estem contents és que la gent que hi va en parla molt bé. Us desitgem a Eòlia que feu com nosaltres, arribeu als 50, mirem quines cares més bones que hem arribat. La qüestió és anar fent anys. Cada vegada que se celebra és una victòria.